Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La Comissió d'Acció Climàtica del Parlament ha aprovat una proposta de resolució del PSC per garantir un tracte just als territoris rurals que produeixen energia d'origen renovable. La proposta, defensada per l'alcalde de Batea i diputat Joaquim Paladella, era la segona vegada que es presentava al Parlament i va rebre el suport dels grups del PSC, Junts, En Comú Podem i Ciutadans, l'abstenció d'Esquerra i la CUP i l'únic vot en contra de Vox. El principal acord és crear un fons de cooperació de 13 milions d'euros per als ajuntaments. I l'altra vegada ens ho havien tombat els vots d'Esquerra Republicana i Junts, i aquesta vegada vam poder convèncer i vam transaccionar fent-ho més detallat, inclús lo redactat millor en Junts, per tal que es pogués aprovar. No? I és molt important, no? Perquè el que està passant últimament és que les empreses venen al territori, les de fotovoltaiques i les eòliques, ni siquiera parlen els ajuntaments, no tenen que pagar absolutament res, per tant calia un tracte absolutament just i per tant el que fem aquí és en un principi destinar una partida pressupostària, veurem com s'ho fan, per a creació d'un fons de cooperació anual d'uns 13 milions d'euros, veurem com s'acaba de definir, 13 milions d'euros que anirien proporcionalment a les poblacions directament als ajuntaments, segons la potència instal·lada de cada municipi, no? Paladella confia en que el fons de cooperació per als municipis rurals que generen energies netes es pugui concretar durant la negociació del pressupost de la Generalitat per al 2024, tenint en compte que la qüestió compta amb un important suport parlamentari. Bueno, la veritat és que molt satisfet i ara sí que és veritat que això no és llei com ho era el fons nuclear, sinó que això és una proposta de resolució. I ara veurem si té parts ferm en els pressupostos, no? Perquè ara el govern de la Generalitat el que hauria de fer és incloure aquesta partida dels pressupostos, aquestes partides dels pressupostos, per tal de que això es tingués d'aplicació ja el 2024. No? Seria obligació en un govern normal, seria obligació que ho fer-ho, però ara haurem d'estar emetents, vull dir, ara estem tractant en els pressupostos, nosaltres això ja ho havíem intentat incloure, ja ho estem negociant, uh-huh. I esperem de que pugui ser una realitat, uh-huh. Perquè la veritat és que és una molt bona notícia per a molts pobles, bueno, de la meva comarca i d'altres comarques, no? D'arreu de Catalunya, però jo bueno, puc pensar en Caseres, que té molts molins, o puc pensar en Vilalba dels Arcs, en Corbera d'Ebre, o en Gandesa, o en pròpia Batea, que tenim molins i tenim a més projectes de que ens imposen en aquest sentit de plaques solars. A més dels 13 milions d'euros per als ajuntaments, la proposta demana establir un sistema que doni preferència en les subvencions de la Generalitat als municipis que siguin productors nets d'energia. També posa en marxa programes específics per regenerar els centres urbans i els nuclis antics dels pobles, per afavorir el turisme i l'accés a l'habitatge.